ja seria tot per venir. En aquest primer acte que fem conjuntament Entesa per Mallorca i Esquerra Republicana, que és un acte que, òbviament, ja s'emmarca dins la pròxima campanya de les europees, però que és un acte que li vol donar una transcendència molt especial, perquè jo crec que ens trobem davant un moment especialment important. Aquests dies, cada dia va arribant un altre a un altre, aquests dies estem veient que el finançament autonòmic, un tema de transcendència molt gran a les Illes Balears, veiem que és un tema que segueix sense resoldre's i que du camí de seguir sense resoldre's. Per tant, pensam que en el moment que la ciutadania de les illes reaccioni, que la ciutadania de les illes se mobilitzi, que deixem de banda els posicionaments que moltes vegades els ciutadans de les illes tenim de conformisme, de pensar que no tenim gaire cosa a fer-hi perquè tenim poca força a Madrid. Jo crec que és ben hora que deixem això de banda, perquè crec que és el moment de fer-nos sentir, i fer sentir que les illes la gent està preocupada i que la gent vol un millor finançament. Per tant, això seria el plantejament inicial i el més important. Podem aconseguir un millor finançament i podem fer-nos sentir. És ben hora que la gent de les illes reaccioni i davant d'un tema tan important i digui la seva. Jo faré només una exposició molt general, si després voleu xerrar de més detalls, però jo me quedaré amb una reflexió general. En temps de crisi, veiem com és més necessari que mai un bon finançament. Un bon finançament serveix per moltes coses, però sabem que aquests dies és més necessari. Un bon finançament o un finançament just ens permetria poder fer front a la crisi d'una manera molt millor del que ho poden fer dia d'avui amb els recursos que tenim les institucions que governen aquestes illes.